Els docents protesten per l'aplicació de la nova llei educativa. Els centres educatius estaven convocats a aturar 2 hores al migdia i tots els sindicats s'han manifestat a les portes del Parlament. Consideren precipitada l'aplicació de la LOMLOE. És la primera vaga parcial contra la nova llei educativa a les Balears. Els sindicats han convocat una aturada de 2 hores als centres educatius i s'han manifestat a les portes del Parlament. Pau Fons. 2 centenars de docents s'han manifestat a les portes del Parlament per protestar contra la manera en què la Conselleria d'Educació està aplicant els criteris d'avaluació de la LOMLOE, la nova llei educativa. Ho està fent, diuen, amb precipitació i sense diàleg real amb els sindicats. A això s'afegeix la seva demanda de millores sociolaborals, reduir les ràtios i millorar els recursos destinats a l'educació. El conseller d'Educació, Martí Marc, ha sortit a parlar amb els manifestants i els ha promès una nova reunió per la setmana que ve. La protesta s'ha repetit també a les illes de Menorca i d'Eivissa i ha anat acompanyada d'una aturada parcial de 2 hores als centres educatius de les illes, que ha tingut especial seguiment en els de secundària. Els criteris d'avaluació, els docents que tenim molt d'any d'experiència i els que tenim poc, que som els professionals de l'educació, no sabem per on hem de tirar. Però no només ve per aquí les coses. Tenim aquí una nova llei per aplicar i tenim uns recursos humans que no són tots els que haurien de menester a l'ensenyament públic. Tots els centres educatius tenien clar els criteris d'avaluació, les coneixien. És evident que en aquests moments estan fent una formació que en el principi eren 1.500 persones i ara pot arribar a unes 4.000 persones. Però, evidentment, això suposarà que l'aplicació real de la LOMLOE s'ha de fer de forma progressiva.